Petjada catalana. Històries de catalans que han deixat petjada, indrets del món amb petjada catalana. Expedicionaris catalans al cim del món. Les primeres referències directes a Occident sobre l'Himàlaia i sobre els habitants del regne de Bhutan, al Tibet, van ser recollides pel jesuïta català Antoni de Montserrat, qui a més va esbossar el primer mapa de l'Himàlaia de la història de la geografia universal. Nascut a Vic el 1536, va ingressar a la Companyia de Jesús i el 1574 va ser enviat com a missioner a Goa, a l'Índia portuguesa. Des d'allà va marxar cap a l'interior del subcontinent per presentar-se a l'emperador mongol de l'Índia Akbar, de sobrenom el Gran, i descendent del mongol Genghis Khan. Akbar s'estava envoltant de mestres de les diferents religions en el seu afany de cerca de la veritat absoluta. Arran d'una revolta als territoris de l'Afganistan, el religiós català va haver d'acompanyar l'emperador en la campanya militar per sufocar-la. El jesuïta va recollir amb detall el seu pas per Caixmir, l'Afganistan, el Tibet i l'Himàlaia, en la seva obra Mongolicae Legationis Commentarius, a la qual anava annexant un mapa en miniatura que incloïa una àrea extensa del subcontinent indi on s'hi podia apreciar l'Himàlaia en la seva primera representació cartogràfica. Va ser elaborat el 1591 amb gran precisió i va servir a la primera expedició de missioners europeus que es va establir al Tibet uns anys després. Ja ben entrat al segle XX, Josep Manuel Anglada encapçalaria una nova expedició a l'Himàlaia amb l'objectiu de coronar l'Annapurna Est, una cota verge de 8.000 metres que havia passat desapercebuda per expedicions precedents. El 29 d'abril de 1974, Anglada, juntament amb Jordi Pons i Emili Civís, van assolir el cim. Altres alpinistes catalans han fet història en aquesta serralada, com Nil Bohigas i Enric Lucas, que el 1984 van obrir un nou itinerari a la cara sud de l'Annapurna Central, de 8.051 metres, batejat com la Via dels Catalans. O el 2017, Kilian Jornet, que va protagonitzar l'ascensió més ràpida a l'Everest en tan sols 26 hores. També el 2017, Ferran Latorre coronava l'Everest, el cim que li mancava per poder entrar en el reduït club de persones que han ascendit als 14 cims principals de més de 8.000 metres del planeta. Pocs mesos després d'aquesta gesta, Òscar Cadiach, membre de la primera expedició catalana que va conquerir l'Everest el 1985, es convertia en el segon català que entrava en el mateix club, però en l'encara més selecte grup dels que no han emprat l'ajuda d'oxigen artificial. Podeu trobar més informació d'aquesta empremta d'alçada i moltes més al mapa de Petjada Catalana i al web petjadacatalana.cat.